Només un segon per recordar-vos els autobusos que fem el proper 29 d'aquest mes de febrer a Perpinyà, un acte organitzat pel Consell de la República, que des d'aquí Calella ens estem organitzant. Tenim ja plens de 72 places, anem per la meitat del següent, per tant més de 100 persones ja estan apuntades per aquest dissabte i esteu tots convidats a que vingueu amb tots nosaltres. Podeu comprar els tiquets allà al carrer Bruguera, al 114, en el local de l'ANC, al preu de 12 euros. Sortirem a les 8 del matí i tornarem més o menys a les 8 del vespre. Només per això, recordar-vos per tots els que ho sapigueu i per tots aquells que els hi pugueu comunicar. Moltes gràcies per la vostra assistència de cada divendres. Seguim, continuem persistint i no pararem. Gràcies.